D'aquí uns moments, la plaça s'omplirà de foc i fum. És el correfoc de les Fires de Girona. El foc és la primera reacció química que els humans varen aprendre a controlar. És una reacció irreversible, que vol dir que un cop ha tingut lloc ja no pot tornar enrere. Dit d'una altra forma, quan els reactius passen a ser productes, els productes ja no poden tornar a ser reactius. De totes formes, hi ha moltes reaccions químiques que són reversibles. Anem-ne a parlar? Aquesta atracció de fires és un bon model per explicar les reaccions químiques reversibles i l'equilibri químic. Imaginem que quan comença l'atracció tenim els reactius, unes molècules senceres, formades per diversos àtoms. En un moment donat, la reacció dona lloc a productes, que serien les molècules trencades, els àtoms. Quan el bellugueig s'atura, els àtoms es tornen a enllaçar i es torna a formar la molècula. Aquesta reacció seria reversible. En un moment donat d'aquesta reacció, però, hi pot haver un equilibri entre molècules formades i àtoms solts. Això és el que s'anomena equilibri químic, reactius i productes que conviuen en un mateix recipient. Aquest exemple d'equilibri depèn d'aquest senyor. Quan prem el botó, l'equilibri es desplaça cap a productes. Si mantingués una velocitat constant, poder hi hauria un nombre constant de persones dalt del toro i a terra. Tantes persones caurien com persones s'enfilarien. Què us sembla si anem a un lloc més tranquil a veure exemples de reaccions químiques reversibles? Va! Dalt del toro parlàvem de molècules que es trenquen per donar lloc a àtoms i que aquests àtoms es tornaven a reordenar per donar noves molècules. Aquests processos normalment tenen lloc en estat gasós i en reactors com aquest d'aquí. Aquí, fent servir un catalitzador adequat, molècules com hidrogen, monòxid de carboni i d'altres s'uneixen a molècules que tenen un doble o un triple enllaç. Per exemple, la reacció d'hidrogenació. En solució, també hi ha reaccions que presenten un equilibri químic. I per parlar-nos-en ens acompanya l'Eva Pla, que l'any passat va desenvolupar el seu treball final de grau en tècniques a microescala. Per què no ens en parles una mica? Bé, doncs el meu treball final de grau va consistir en agafar experiments de tub d'assaig que es realitzaven en les assignatures pràctiques de la Universitat de Girona, doncs realitzar aquests experiments a nivells de gotes utilitzant aquest format d'aquí. I també vaig proposar fer experiments que es poguessin dur a terme a l'aula seguint aquest mateix format. Eva, això suposa un gran estalvi treballar així, oi? I tant, no només aquest gran estalvi, sinó que també és una manera més fàcil de realitzar experiments a qualsevol lloc. El ser un sistema molt ràpid permet que els alumnes tinguin més estona per discutir els resultats, poder pensar què ha passat en aquest experiment. També ens suposa un gran estalvi mediambiental, ja que hi ha una menor generació de residus, perquè utilitzem concentracions i quantitats més petites. Ostres, molt bé, Eva, doncs jo ja tinc ganes de veure, va. Fem un exemple? Sí, som-hi. Començarem amb un equilibri àcid-base, on utilitzarem una dissolució diluïda d'hidròxid sòdic una gota d'indicador universal i una dissolució d'àcid clorhídric també diluïda. Observem com l'indicador es torna de color blau davant de la base.
mentre es torna de color vermell davant de l'àcid. En la zona de transició veiem que hi ha diferents colors que representen aquest equilibri. La segona reacció serà un equilibri reducció-oxidació, on en aquest cas utilitzarem una moneda d'una pesseta d'alumini, però es pot fer també en paper d'alumini. Hi posarem unes quantes gotes de sulfat de coure 0,3 molar i uns petits granets de sal. I esperarem a veure què passa. El que observarem serà com el coure, que està en estat d'oxidació 2+, es redueix a coure metàl·lic, mentre que l'alumini s'oxida. El coure metàl·lic el veurem bé perquè tindrà aquest color marró típic del coure. La sal hi hem afegit perquè sigui un electròlit una miqueta més potent i la reacció tingui lloc de forma més ràpida. El tercer equilibri és el de solubilitat. Utilitzarem una dissolució de nitrat de plom i de iodur de potasi i observarem el que passa. Quasi instantàniament es forma un precipitat de color groc de iodur de plom. Ara repetirem la mateixa operació, però afegirem àcid clorhídric i observarem la diferència que hi ha entre un i l'altre. Tot i que també s'ha format iodur de plom, a l'afegir-hi l'àcid clorhídric l'equilibri es desplaça cap a la formació de clorur de plom, que és unes 15 vegades més soluble que no pas el iodur. Per acabar, farem un equilibri de complexació, on utilitzarem un metall de transició, que serà el coure, en forma de sulfat de coure, i anirem afegint diferents molècules que aniran coordinant-se en aquest metall, desplaçant les anteriors. Primer de tot, començarem posant una gota de sulfat de coure. Ara afegirem una dissolució d'amoníac. Observem que es forma un complex de color blau entre el coure i l'amoníac. Ara afegirem una gota d'etilendiamina. En aquest cas veiem que el complex que es forma entre el coure i l'etilendiamina és d'un color més verdós. I per acabar afegirem una gota d'EDTA. Observem com l'EDTA ha desplaçat els altres lligants i s'ha format un complex entre l'EDTA i el coure d'un color grisós. Hem vingut al nostre laboratori a presentar-vos aquests experiments d'equilibri químic. I és que... Uau! Girona té química!